a visitar un hort emblemàtic de Carcaixent, d'aixòs horts de lo que en diguem o coneguem com l'època modernista, que en realitat es correspon al final del segle XIX, al principi del segle XX, i correspon, diríem, l'edat daurada de Carcaixent. Carcaixent va ser un poble molt ric en aquell moment, va confluir la Morera i la Taronja i el nivell de rendes va ser elevadíssim. I una bona mostra és este hort que tenim ací, l'hort de l'Ermita, hort emblemàtic. L'hort té 140 fanecades, no és que sigui un hort excessivament gran. El que és la casa i les construccions foren construïdes en l'any 1890 i foren construïdes per Maties Girona, que era descendent del primer marquès de la Calçada per via materna. L'hort està sempre més o menys lligat a famílies de comerciants de taronja, se treien molts diners i això permetia totes aquestes inversions tan fortes, però avui en dia té el greu problema de que el seu sistema de conreu encara és molt tradicional, hi ha bancalament, fa falta molta mà d'obra i la veritat és que l'hort en aquests moments és deficitari, difícilment arriba a obtenir alguna renda, el qual fica en perill la conservació del propi hort. Per això hi hauria que agrair moltíssim a l'actual propietari, Silverio Ortiz, el que tinga aquest mecenatge de mantenir l'hort, de mantenir les instal·lacions i de conservar aquest patrimoni tan important per a Carcaixent.